Benvinguts al Friki Online Càpsula 391. Seguim amb Panini, seguim amb Marvel i ens anem amb un nou must-have i amb un nou número de Los Nuevos Vengadores. Aquesta etapa de Michael Bendis com a guionista que ja ens porta el número 6. 6 d'aquesta col·lecció, format comic book, tapa dura, recopila 5 números d'americans i a l'interior un petit pròleg, les portades com sempre netes. Per cert, el dibuix de Lenin Yu, tot el dibuix és del filipí Lenin Yu, molt xulo, tant portades com interiors. Ja veurem que hi ha unes super batalles amb ninjas. I al final, doncs, com sempre, il·lustracions, alguna portada alternativa, blancs i negres, llapis i una mica de qui són els autors i una cronologia per saber per on va tot plegat aquesta història de Los Nuevos Vengadores. Aquí estem després de la Civil Wars amb un conflicte que se'n van a Àsia aquests nous Vengadores, els que estan perseguits per Tony Stark i per la llei, se'n van a salvar una col·lega que està en allà. A mans d'aquí, d'una colla de ninjas de la mano capitanejats per Elektra. Liu preparat, amunt i avall, baralles per tots cantons i en flashbacks. La història té com dos punts, que anirem d'Estats Units en aquí, amb la casa del Doctor Estranyo i en aquesta batalla amb ninjas. Per arribar a una conclusió, que evidentment no us diré, però que ens portarà ja sí cap a sí, cap a la invasió secreta. Aquest gran gir que estava esperant Michael Bendis per trobar aquesta gran bogeria, aquesta gran paranoia que sacsejaria tot l'univers Marvel. Molt divertit els diàlegs, com sempre, amb sobretot Spider-Man, amb diàlegs molt divertits, i Ojo de Halcón, que també competeix una mica amb ell, a veure qui té més conya a l'hora de barallar-se, i amb unes baralles espectaculars, que ja veurem, aquí anem a veure unes quantes, perquè hi ha dobles Space Splash, hi ha moltes baralles amb aquesta colla de ninjas, que veureu que aquí hi ha tots els herois barallant-se per sobreviure amb aquesta super lluita que ens està preparant cap a aquesta invasió secreta. Seguim aquesta col·lecció de Michael Bendis, realment un guionista que va fer-ho molt bé en el seu moment dins dels Vengadores, en aquesta etapa de Los Nuevos Vengadores. Salut i a llegir còmics.